Arriba el videojoc que revolucionarà el món de les videoconsoles. Super Masco Bros. Recapta o rebenta. Super Masco agafa d'un salt totes les monedes de la nova T10. Segueix l'autobús, Super Masco. No te'n deixis ni una. Oh, en aquesta pantalla no hi ha més monedes. Però si Super Masco us menja el bolet de la taxa turística, mireu què passa. Pots saltar tantes vegades com vulguis perquè els japonesos mai es queixen. Aquí tampoc no hi ha cap moneda. Què està esperant en Super Masco? El pacient paga. 1 euro per cada recepta. Atenció, un altre pacient. Potser en Super Masco té sort i també porta les receptes de la iaia a sobre. Bingo! Sembla que no li pots escurar res més. Ves per uns altres. Compte, Super Masco, una manifestació de funcionaris. Agafa embranzida per saltar-la. Vinga, que tu pots, Super Masco. Sembla que sí que la pots saltar. Oh, en Super Masco ha caigut en mans dels funcionaris. Ei, nois, que no és culpa seva. És culpa de Madrid. No ha colat.